No sé, ahir, Charlie, si vas tenir el plaer de veure Cracòvia. Doncs ahir no vaig poder veure'l, saps per què? Per què? Perquè el va fer més tard. Sí? Sí, senyor. Primer vam fer una entrevista al Sergi. Això va dir. I com que tenia que anar a la ràdio, doncs sempre el veig. I quan acaba el programa, marxo. I ahir vaig tenir que marxar una mica abans, que per cert, mentre estàvem fent el programa de ràdio, i jo em veia, però estava darrere el vídeo i no em sentia. Però no t'escoltaves. Doncs jo ara t'ensenyaré perquè t'escoltis, però bueno, han fet una paròdia amb això del nostre grup, el teu, amb la ronda, amb el que has dinat del Facebook, perquè com ja t'he dit abans són 6.700, tot un exitàs, doncs han fet una paròdia amb tu, amb el Facebook i amb la teva presidència. Veiem-ho. ¿Se puede saber qué haces con mi ordenador, Charlie? Perdona, Johan, pero es que estaba el Facebook. El ordenador es mío y solo puedo tocar yo. ¿Lo entiendes, Charlie? Perdoni, ¿podría entrar un moment al Facebook? Por supuesto. Lléveselo. Ya me lo devolverá. Oye, Charlie, ¿qué es esto en el Facebook? Si sabes menos de ordenadores que yo de catalán. Es que hi ha un grup al Facebook que volen que jo sigui president del Barça. Tranquilo, Charlie, deben ser 4 gatos. No, són 5.000. ¡Ah! ¿5.000 gatos? Esto no puede ser, Charlie. No ves que los gatos no tienen Facebook. No, Johan, són 5.000 persones. És que els vaig dir que si el grup tenia més de 5.000 fans em presentaria. I ara no sé què fer. Por cierto, Charlie, ¿ya tienes el aval? Aval? Quin aval? Para ser presidente del Barça necesitas un aval de 56 millones. Va! 56 milions de pessetes? No, millones de euros. Va! 56 milions d'euros? Oh, jo no els tinc, aquests diners. Johan, tu me'ls podries deixar? Hombre, Charlie, claríssimamente no. Doncs amb molt d'humor, aquest gag. Està bé. Què et sembla, aquesta imitació? T'agrada o no, per cert, que t'imitin a Cracòvia? Ara t'explicaré, no, em fa gràcia, mira, però allò que sempre, clar, un mateix no es veu. I dius, doncs escolta, potser no m'hi assemblo massa, no? Jo penso. Però l'altre dia estava, saps que això ho repeteixen, em sembla, el dissabte o el diumenge? Dissabte. Dissabte al dematí. I el dissabte al dematí, la meva neta, que té 2 anys i 4 o 5 dies, vull dir, perquè ha de fer els 2 anys a casa, escolta, em veig a la tele i li dic, qui és aquell? Diu l'avi. Dic, escolta, ja em va fotre. T'ho juro que jo vaig dir, potser m'hi semblo gaire, o potser sí, o potser no. Allò que tens dubtes. I la nena em va dir, l'avi. 2 anys. Ja m'ha fotut 2 anys. Amb 2 anys ja... No 2 anys, quasi 3, no, 2. I vaig dir, escolta, em deu enfusellar, saps? És que aquí, bueno, clar, el Toni Albà, que és qui t'imita, i el Jordi Ríos ja no fan una imitació, sinó que ja fan caricatura de la imitació. Però a mi el que m'agradaria veure és l'evolució de la caricatura, per sentit de dir, ell és l'original, ells són les imitacions, ara hauríem de veure l'original fent... Això eren tics que a mi van funcionant. A mesura que vas fent el programa funcionen i ja està, i els vas I la incorporant. setmana passada ja vam sortir quan érem joves, eh? Sí, Això, Sí, senyor, sí, senyor. i van darrere, saps? Escolta, podrà sortir. Bueno, i a més en el gag de Cracòvia deien 5.000, no, és 6.700, que som en el grup del Facebook, i ja els hi podem dir que no tinguin tantes dubtes, que això ja està en marxa, això ja està en marxa, però bueno, que no et molesta que t'imiten així, que rius... No, de veritat que no, vull dir, però no m'ha molestat mai, perquè a més, vull dir, hi ha gent que, i més aquesta pregunta me la fa molta gent, escolta, això de Cracòvia, com ho t'has dit? Escolta, perfecte. Vull dir, és que no sé com... La mateixa pregunta li feien ahir a Carles Puyol i va dir que està encantat amb la imitació i que riu moltíssim. Sí, vull dir, no és que tenen cops bons. Vull dir, és que per anar... Jo crec que el que no li agradaria gaire a la seva imitació és Agustí. No sé per què. Bueno, jo no sé, perquè hi ha una mica de trasfons una mica diferent. Però vull dir que A Sergio Ramos sí li agradaria la seva.